Bon dia, som al col·le de Sagrat Cor Besòs i ja anem a P5 B i P5A. Nosaltres parlarem de la nostra piràmide de l'alimentació de la nostra classe. A classe ha sortit una pregunta: què menjo a casa? Hem parlat i les mestres han escrit a la pissarra. Hem fet una nota que ja havíem de portar una foto del que mengem. Hem dibuixat i hem escrit el que mengem a casa. Vam començar a investigar i vam portar fotos a classe. Vam fer l'estadística del que mengem normal. Hem detectat carències alimentícies i hem decidit estudiar els alimentos. La salida del mercat. Hem mirat totes les parades i hem parat aquí. Hem comprat fruita i l'hem pagat. Què harem amb tanta fruita? Pinchitos. Con las fritas, pinturas, circuitos. I Barcelona, que bona. Més tard, hem pintat les fruites i verdures. Ara toca... Vale. Hem pintat els aliments que... Pa i pasta. Frics secs, dolços, carn i llogums. Peix, fruita, verdura i fruita, peixos. La nostra piràmide. Hem vist vídeos per aprendre a menjar més fruita i més verdura. També que hi ha xutxes nutritives. Hem reflexionat sobre el tipus d'alimentació que hem de tenir per estar sans. Què hem après? A menjar més aliments saludables i menys poc saludables. Aquí també les fotos que hem fet a una feineta de què mengem a casa. Adeu.